L'afició de Sant Feliu de Codines pot sentir-se orgullosa de l'equip que té. Així ho va manifestar en acabar el partit, però aquests aplaudiments també anaven per un jugador, per Tirso Gómez. El jugador del Sant Feliu de Codines deixa el club perquè ha fitxat pel Voltregà. El de Bigues va marcar aquest, el seu últim gol, vestint la samarreta del Ferroaïsa Sant Feliu, i el va voler dedicar a tota la grada del que ha estat fins ara el seu club. Una baixa important pel Sant Feliu, que està mirant aviam què fa, si es queda a primera estatal o intenta comprar una plaça a la Hockey Lliga. Això ho sabrem, però, en unes setmanes. De moment, el que sí que està confirmat és l'adeu de Tirso Gómez. És un partit molt emotiu, el qual una miqueta més trist, no, ja no pel resultat, sinó perquè és l'últim que puc disputar aquí com a local. I bueno, però són etapes i la decisió ja està presa. I bueno, he disfrutat molt en aquest club, m'han ensenyat molt, que això és l'important, i aquest club és el que m'ha fet fer el salt.